Estem segurs que amb el Hub podrem ajudar-vos a créixer encara més, perquè la iniciativa realment és fantàstica. Anem amb la següent taula, Toni, endavant. Tercera taula, després del cafè, que hem fet una mica de networking, la presentarà la Sílvia Solanelles, que és la directora de l'UPIC, la Unió de Polígons Industrials de Catalunya. Moderarà tres persones, que són el Josep Nadal, que és clúster manager del clúster de la indústria d'automoció de Catalunya, el TIAC, en Sergi Artigas, de l'EITAT, que és el Corporate Development Manager, i a la Verònica Kuchinov, que és founder and CEO de Symbiosis. Demano a la Sílvia i als membres del panell que vagin pujant. El Recycle, aquesta tercera taula, persegueix una gestió més eficient dels recursos i del flux de subministrament de peces i de materials, buscant augmentar la quota de materials reciclats o reutilitzats. És un panell d'experts molt transversal que ens explicarà tots aquests aspectes. Sílvia. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tots. És taula paritària, acabem sí? I finalitzem les dones. Moltíssimes gràcies al Hub, al Hub Inns, per convidar-nos a assistir en aquesta taula. De fet, els ponents de la taula doncs, no són desconeguts, perquè de fet són agents que porten molts anys doncs, implicats en el món de l'automoció, de la tecnologia, de la simbiosi. La Verònica doncs, fa mil anys que està en aquest tema, no vol dir que sigui gran, vol dir que té una expertesa bestial amb tot el que té a veure amb el recycle, que de fet és l'objectiu de la nostra taula. Per tant, procediré doncs, a explicar-vos, encara que siguin coneguts, una miqueta doncs, el background no? de cadascun d'ells. Aquí a la meva esquerra tenim el Josep Nadal. El Josep Nadal Puigvert és el gerent del clúster del CIAC, de l'automoció de la Generalitat. És un càrrec que ocupa des de fa 4 anys. Anteriorment va ser el project manager del clúster, liderant tots els projectes de col·laboració promogut amb totes les empreses doncs, membres de l'entitat. Té una amplíssima experiència en altres empreses del sector de l'automoció, tot i que també ha desenvolupat la seva activitat en altres sectors, però com Brake Discs, Alterna Vida S.A., Gripline S.L. i Doga, també doncs, el sector de l'automoció. A la seva esquerra tenim el Sergi Artigas, bon dia. Ell és enginyer industrial per la UPC, és MBA internacional per l'UNCED Business School i doctorant per la UPC. Té una àmplia experiència professional en la indústria, ara m'estava comentant doncs, que havia estat en altres sectors relacionats amb l'Hospital de Sant Pau, però bé, ara avui ens enfoquem, ell és el director d'estratègia en innovació en el Centre Tecnològic l'EITAT, un dels centres tecnològics doncs, més importants del nostre país. I en última instància tenim la Verònica Kuchinov. Ella és especialista, com he dit, en simbiosi industrial, en eficiència en l'ús de recursos com a eines cap a l'economia circular i en el nostre país realment és una de les persones referents de quan es parla del recycle 100%, doncs, la Verònica doncs, fa molts anys que està picant pedra i donant a conèixer doncs, què es pot fer no?, en aquesta eficiència, aquesta reutilització de recursos. No? La seva primera empresa el 2004 anomenada Cicle doncs, estava enfocada en productes reciclats i després ja el 2014 va crear Symbiosi compaginant l'activitat empresarial amb la docència i la participació doncs, a diferents fòrums d'aquí de Catalunya i del territori espanyol. Per tant, doncs, benvinguts els tres en aquesta taula. Bé, la nostra taula és el recycle, no? I el recycle enfocat en aquest sector. Llavors, hi ha una sèrie de preguntes que jo us faré, però que, sisplau, doncs, com en anteriors moderadors, jo crec que com més us interpel·leu entre vosaltres, que segur que ho fareu perquè ja ho hem parlat i ho hem consensuat, a dir, escolta, us heu d'interrompre, perquè així també, de fet, les persones que estigueu aquí doncs pugueu també doncs, veure una certa agilitat i activitat, perquè si no també és molt avorrit. No? Per tant, la primera pregunta és una afirmació d'una empresa del sector, que us llegiré tot seguit a veure què n'opineu. Un cotxe respectuós amb el medi ambient no es crea únicament utilitzant energies verdes. Hem de dissenyar els nostres vehicles perquè siguin sostenibles des del primer dia, reduint la quantitat de materials utilitzats, planificant la reutilització i el reciclatge des del principi. Davant l'augment dels preus de les matèries primeres, això no és només un imperatiu mediambiental, sinó també empresarial. Aquestes són paraules de l'Oliver Zipse, que és president del Consell d'Administració de BMW,
del 12 de maig del 2021. Ja parlàvem d'aquest tema de l'increment dels preus de les matèries primeres ja el 2021, ja en plena post-Covid, ja diguem-ne. Què n'opineu? Sembla que aquesta empresa, una de les grans empreses d'Europa i del món, doncs està apostant pel recycle. Com ho veieu vosaltres? Aquí tenim, evidentment, la part de la tecnologia, la part del corporate, de les empreses i la part del recycle. Per tant, oberts a ja amb qui vol començar i a comentar. Obre ordre. Obre jo. Vinga, Eli, doncs, bon dia, Josep, del CIEC. Sí, sí. Bon dia. Doncs bon dia a tothom, gràcies per convidar-nos en aquest acte. Gràcies per nosaltres. És tot un tema, perquè, com afirmava en aquesta introducció que has obert, realment a vegades pensem que el cotxe respectuós amb el medi ambient comença quan el posem al carrer, no? Comencem a circular, quan en realitat hi ha tota una sèrie de processos que abans comentàvem, i ho has dit molt bé, no? Que han de començar a tirar enrere. Però en particular el sector de l'automoció és un tema francament complex, perquè tot i que tots estem acostumats a veure cotxes circulant i que xoqui i que no xoqui ni de més, realment els nivells de controls que han de passar aquest tipus de vehicles són molt importants. I això d'alguna forma es balanceja, i aquí amb els meus companys ara ho obrirem i ho debatrem si voleu, amb tota la necessitat que hi ha precisament, com dèiem, no només per una qüestió de cost, no?, per compensar els preus de les matèries primeres que tenim a dia d'avui, sinó sobretot perquè és indispensable que comencem a reutilitzar en el vehicle en si, reutilitzar en els processos, reutilitzar no només materials, sinó també els excedents que poden haver-hi, doncs, de calors produïts, etc. Per tant, dintre el procés productiu, dintre les plantes, estem en una transformació que des del clúster nosaltres aixequem entre 30 i 40 projectes col·laboratius l'any. Jo diria pràcticament més d'un 10% d'aquests projectes van vinculats precisament a aquesta economia circular i ara estem començant, tot just començant, tenim molta feina, abans ho comentàvem, per fer, a pensar també en el reciclat de materials per incorporar-los dintre dels processos productius. Afegir, per completar el que diu el Josep, des d'un punt de vista tecnològic, estem en un moment molt interessant. Des de fa 8-10 anys han aparegut i van creixent tota una sèrie de tecnologies que a tots ens sonen. Són molt divertides i fins i tot són quasi lúdiques. Tenim, no?, perquè anem veient vídeos, anem veient històries, tenim la part d'impressió 3D, tenim la robòtica, tenim la intel·ligència artificial, tenim la simulació, tenim el Big Data, tenim el cloud, ens podem anar embalant. Hi ha tota una sèrie de vectors tecnològics que impulsen la indústria i que són una eina que permet que aquesta part de reciclabilitat que necessita els productes que posem en el mercat, doncs pugui reeixir. També és cert que qui adopta aquestes tecnologies són les empreses i això no és tan senzill. Llavors ens trobem en aquest entorn, en aquest context quasi de psicosi. En realitat el que passa, el que estem vivint en aquests darrers anys és que tenim un món físic tangible que podem tocar i un món digital, un món virtual que no podem tocar. Resulta que s'han ajuntat i que ja no els separarem mai més. I això és molt difícil de gestionar des d'un punt de vista tecnològic perquè ens entra la psicosi. Necessito digitalitzar-ho tot, necessito Big Data, necessito prendre decisions, necessito intel·ligència artificial, necessito robotitzar, necessito. En realitat el que necessitem és una mica de calma i gestionar dues coses alhora. La immediatesa del dia a dia, saber el que és urgent, sense perdre de vista el que és important per fer que els models de negoci siguin sostenibles i s'aguantin en el futur. Sostenibles en tots els sentits, que a vegades pensem en el concepte sostenible només des d'un punt de vista mediambiental, sostenible vol dir això, que s'aguanta en el temps. Sostenible econòmicament, sostenible en la creació de lloc de treball de qualitat, sostenible en la captació i retenció de talent, sostenible en molts aspectes. És sobretot aquest incís de que des d'un punt de vista tecnològic, els vectors tecnològics que estan circulant i que van evolucionant a una velocitat molt alta són un dels grans reptes que les empreses han de gestionar perquè els criteris de reciclabilitat es traslladin realment en els productes que es posin en el mercat. Bueno, jo penso que és una bendició. És a dir, és tan important aquestes declaracions per part de les empreses, tant que és una pena que no hi hagin més. És a dir, el fet que una empresa que tingui la marca, que és la que es posa el producte al mercat, encara que tingui després una cadena infinita de proveïdors, tingui aquest tipus de declaració d'intencions, fa que
tota la resta de la cadena i, de la, i dels sectors doncs, posin en marxa. Vale? El gran problema d'això és que, és molt, com deies, no, Sergi, és molt, molt, el repte és molt gran. I moltes vegades no es fan aquest tipus de declaracions perquè és tan complicat posar-ho en marxa, és molt fàcil dir la frase, però després no només és un canvi de materials, no només és un canvi de disseny, de, no sé, de proveïdor, és un canvi de model de negoci. I això no es fa d'un dia per un altre, i estem parlant d'una transició cap a l'economia circular, no? No pensem que ho fem ràpid. Però és superimportant que les marques, les visibles, no? Facin aquest tipus de declaració i posin tot això en marxa, encara que sigui en un plaç de lo que sea, ¿vale? Però que comencin. Importantíssim. Clar, vosaltres estàveu, perdona, estàveu parlant de model de canvi de model de negocis, un canvi de cultura, no? També cultura empresarial. Quines bones pràctiques podríem estar parlant ara actualment al nostre país? Ja estem parlant amb BMW, BMW no és a Catalunya. Quines bones pràctiques vosaltres des de l'EITAT, des del CIAC i tu mateixa, perquè bueno, s'està parlant molt d'economia circular i nosaltres ho veiem, tot Catalunya des de l'UBIC, vam estar parlant d'economia circular a la Garrotxa per temes X, vull dir que a Osona s'estan desenvolupant pràctiques, no? Però clar, el sector de l'automoció, què està passant avui en dia ara a Catalunya? Jo puc parlar una mica dels projectes que hem portat des del clúster. Per exemple, tenim projectes d'economia circular en què les empreses reutilitzen part de... En aquest cas, a vegades és de producte, però sobretot també de procés. No? Per exemple, empreses fonedores que, com sabeu, doncs, treballen en fons d'altes temperatures, reutilitzar doncs, tota l'energia que no s'utilitza o que s'emet igualment per això, doncs, utilitzar-la per altres funcions dins la fàbrica que poden estar vinculades al procés productiu o poden no estar-hi. Per exemple, poden aprofitar per escalfar l'aigua calenta pels treballadors, no? Per després poden passar a dutxar o el que sigui. No? O els sistemes de calefacció de cara a oficines i també. Per tant, realment, com deia abans la meva companya, la Verònica, hi ha moltes oportunitats, però realment s'hi ha de posar el focus, perquè tampoc són evidents. De fet, moltes vegades nosaltres amb els grups de treball que portem hi ha empreses que ja estan fent algunes coses sense ser conscients que això forma part d'aquesta nova forma de pensar i ho fan inconscientment. Està molt bé perquè ja ho estan fent, però si no hi poses consciència tampoc no hi ha una evolució després. No? Al final, inconscientment no pots evolucionar, no? La consciència. Llavors, d'alguna forma, això és molt important. Després també tenim algun projecte que hem fet que és el mateix, però en lloc que passi dintre d'una unitat de negoci, no? La mateixa planta, la mateixa empresa, dintre d'un polígon, de dir, escolta, dintre d'aquest polígon som aquestes X empreses, vinculades més o menys a l'automoció, però aprofitar i dir, escolta, doncs mira, a mi em sobra aquest tipus de materials, fruit del meu procés de producció, o em sobra aquest tipus d'escalfor, doncs, d'energia o d'aigües, de l'estil que siguin, i que potser alguna altra empresa les pot reutilitzar. Vam fer un projecte just abans de la pandèmia vinculat a polígons industrials també molt, molt potent. Llavors jo crec que oportunitats n'hi ha moltes, però tirant del fil del que comentaves abans tu, Verònica, jo el que veig és que aquí hi ha diferents factors que hem de tenir en compte per aquesta transició, que jo crec que és obligatòria. Jo no sé vosaltres, però a mi em passa, jo quan vaig a comprar-me no sé, alguna de roba, o ara fa uns dies em vaig comprar una motxilla, soc aficionat a la muntanya, jo ja no em plantejo comprar res que no tingui com a mínim un 30 o 40% de material reciclat. Sí? Estic disposat a pagar fins i tot una miqueta més, no gaire més, val? No el doble, però estic disposat a pagar una miqueta més sempre quan hi hagi aquesta consciència per part del fabricant que m'està venent fos unes sabates, una motxilla o una camisa, el que sigui. Llavors jo crec que en el sector del cotxe el problema és que els preus del cotxe no són els preus d'unes sabates. Però a part d'això, a part del consumidor que al final emet el seu vot d'aprovació o desaprovació a través del poder de compra, hi ha altres factors. Primer, les normatives. Sí? Un cop allò és obligatori, tots hem de passar a parlar-ho. Per tant, fa uns dies sortia, normativa tal, 2035 no es poden vendre cotxes de combustió. Hosti, doncs aquí en tens una de forta. I si ens centrem en la part dels fabricants, per mi hi ha dos criteris. Primer, i a més que són seqüencials, no sé si estareu d'acord, però primer que el fabricant ho permeti. Ara fa uns anys tu li deies a un fabricant, escolta, jo t'introduiré una peça que té un percentatge de material reciclat, deia, què m'estàs dient? Fota'm el tot nou, sí? no juguem amb això. Sí? I el segon és que un cop això ja s'ha transitat, que encara estem, encara ens queda camí per fer aquí, el segon és que el fabricant t'ho requereixi. No sé si esteu d'acord amb que això ha de passar i no sé què tan viable ho veieu vosaltres que això passi o a quin ritme passi. Jo te diré que hi ha el tema dels residus, ¿vale? O fabricar materials reciclats implica que el material reciclat tingui qualitat, sobretot si has de fabricar para xocs, tabliers, no sé què, o és de qualitat o si no, no entra en producció.
El fet de que hi hagi una empresa que digui vull material polipropilè, no sé què, per fabricar el para-xoc i tal, reciclat, fa que els recicladors vagin com bojos, se'n van als desguaces, a les botigues, no sé, a buscar els materials que no es barregin en altres per poder fer aquest material reciclat. Vale? I això és possible, i de fet això que acabo d'explicar és un cas real. I estàs per un any, és a dir, que se pot fer, i a més aquestes marques no és de cotxes, són de motos, però ja estan dient que tenen un 25% de plàstic reciclat en tot el seu... Només un 25% perquè no han arribat a tenir a la resta de qualitat suficient com per poder-lo incorporar, però és el primer any que ho fan. Jo estic segura que d'aquí ho faran l'any que ve i hi haurà molt més. Per què? Perquè estan esperonant el mercat. No? Són dir, jo quiero este material d'aquesta qualitat. Ostres, fa que tota la resta... Per què no és selectiva? Per què no se separa? Per què no es dissenya per reciclat? Per què no n'hi ha mercat? Però si comença a haver mercat, ostres, doncs tots els que estiguin fabricant producte de polipropilè ho faran de manera que, ostres, que li puguin vendre a aquell reciclador que sap que li proveix de la marca que està agafant, no? És a dir, superimportant que hi hagi aquest tractor de mercat perquè desenvolupi i s'apliquin les tecnologies que estan allà esperant, però estan esperant a que hi hagi alguna ocasió de negoci, si no, per a què? Repescant el que deies de bones pràctiques, sí que hem vist una evolució, una aparició d'una sèrie de conceptes que tots més o menys ens sonen. Parlem d'anàlisi de cicle de vida, ens fem una idea del que suposa. Quan pensem en la petjada de carboni, tenim més o menys clar què suposa, la petjada hídrica. Són tota una sèrie de conceptes que les empreses ho estan convertint en argument de venda. Sí, i en argument de comparació. Òbviament, si tirem uns anys enrere, doncs la qualitat era un argument de venda, l'ús de material reciclat era un argument de venda, la capacitat de reciclabilitat d'algú era un argument de venda, i encara ho és, i apareixen aquests conceptes que es persegueix que siguin argument de venda, bé sigui per comparació amb el competidor, la meva petjada és menor que aquesta, per tant el meu producte és millor que aquest perquè he aconseguit inculcar una consciència ambiental sobre això, o bé per omissió. La meva petjada és la que és, però com que la d'aquest altre competidor no te l'explica, doncs et fies més de la meva. Aquest és un criteri que sí que estem veient, que comença a... No agafar amb grans idees, sinó que ja és real. Les empreses desenvolupen amb aquests que volen posar al mercat amb unes informacions que fan que el consumidor, que al final és el que paga la festa sempre, doncs prengui aquest criteri com a referència per escollir una opció o una altra. I subscric el que diu el Josep, de que les normatives són un gran al·licient per a la innovació. Clar, 2035 s'acabó, doncs més o menys ja saps el calendari que has de tenir. Ha mencionat també el tema de la roba. Oblideu-vos, la moda ràpida s'acaba en nada, se viene gorda en aquest sentit, que és algo que tots, no, tots per sort o per desgràcia, estem tots vestits avui i tots consumim aquest tipus de producte que és molt tangible per nosaltres. Però també hi ha al darrere una part de normativa que la Comissió Europea ja s'ha posat molt ferma i ha explicat en quin any s'acabarà el concepte aquest de moda ràpida, que ja intuïem que no s'aguantava per enlloc. Però valen la pena tots aquests criteris per desenvolupar productes nous. La normativa és un criteri de... Hem vist el cas de CUP, que és molt xulo. No, però m'ha fet gràcia perquè heu desenvolupat alguna cosa tenint en compte diferents criteris i mencioneu també el del vandalisme. O sigui, ha evolucionat fins al vandalisme, no? perquè hi ha més vehicles de mobilitat personal, perquè estan més desprotegits, no sé què, i teniu en compte aquest criteri. Hasta el vandalisme evoluciona tecnològicament i això fa que hagueu de desenvolupar i que hagueu d'adaptar el vostre producte a aquest criteri també. Fixa't que l'altre dia vaig veure un anunci, bueno, no era un anunci tal qual, sinó que ja estava dins incorporada a això, que posava vehicle sa. Vull dir que sa. És a dir, que si estaves dins de la cabina, exacte, no inhalaves formaldehids o coses de coles i tal, i que era sano per a la salut.
Ostres, això és una mica en la línia aquesta, de dir, ja no es valora només el que consumeixi poc, i dir, ostres, i mentre estàs a dins que no et contaminis. No? Jo la sensació que tinc, no sé si estareu d'acord amb mi, bueno, o el públic si estarà d'acord, és que, així com en altres criteris, que ara parlàvem de la roba i de més, el vot del poder de compra del consumidor pot tenir un pes més gran, jo estic segur que en el cas de l'automoció siguem capaços de fer-ho això, francament. Perquè una cosa és agafar i dir, mira, sota, tinc unes sabates que valen, jo què sé, 50 euros, me'n compro unes que valen 55, però deixo la meva consciència en pau perquè té un 30% de material reciclat. Hòstia, amb un cotxe que pot valer, no sé, més si són tots elèctrics, hauran de ser, no, de 30.000 euros, m'enganxes tu, 38, hòstia, aquí ja, saps què vull dir? No és el mateix, no? O és igual, si anem a models d'usabilitat, en lloc d'un renting o d'un sharing de 300, em pago 380, hòstia, això ens toca més la butxaca. I per tant, jo tinc la sensació, no sé si estareu d'acord amb mi, que possiblement els temes que dèiem de normatives, de convicció d'ADN de l'OIM, no? Que digui, no, és que la meva marca o té un 30% de material reciclat o aquí no són un cotxe per la porta. No? Jo crec que aquí tindran més pes aquests factors que no pas potser el vot de compra del consumidor. Potser, i relacionat amb la normativa, intervindria molt el que ara la nova llei de residus i de contaminació dels sòls diu, de la responsabilitat ampliada del productor. Imagineu-vos que un propietari de cotxe, quan ja el va desguatzar, ¿vale? Segons quin model hagi comprat, amb quin criteri de disseny, doncs li pagaran més o menys per aquell cotxe. ¿Vale? Imagina't, dices, ostres, si te l'has comprat aquests que no està dissenyat per al reciclatge i tal, o sigui què, no te pago nada, has de pagar. Però si t'has comprat aquests que tenen aquest criteri de desmuntatge i recuperació de materials, et pago 500, 1.000, el que sigui. Veràs tu com tot el món va comprar aquello. Clar, però això com arriba a l'usuari final? Home, pues quan compres, és un argument de venda de les marques, tindria que dir, pues, oye, compra el meu perquè és una mica més car, que potser, o no, a lo millor no, perquè clar, si garanteix que després tots els materials que han invertit en aquell automòbil es recuperen i tenen valor, per això et paguen, perquè té valor, si no, no. No? Clar, però això passa amb els d'ara. Però què passarà amb tot el producte que s'ha fet fins ara i que per normativa deixarà d'estar... Hay sempre un període d'adaptació. Sí. Serà l'evolució aquesta de comprar cotxe a mobilitat. Potser no, la propietat no Exacte. Deixa de tenir el sentit que tenia... I entendre com a mas, no? Com a mobility as a service, i no, les noves generacions ja no tenen tant, no? Que no sigui teu, ja no esteu, a nivell de propietat. Nostres pares tenien, no? Tres cotxes i eren dos, ja. Per si un dia necessitem. Canvia tot moltíssim. Clar, vosaltres creieu, estàveu parlant de normativa. Aquesta normativa creieu que és suficient? Aquí doncs, hi ha una sèrie de temes, no? O sigui, la borsa de subproductes que porten al Consell General, però hi ha una sèrie de gaps i una sèrie de barreres que no acaba d'incentivar que l'economia circular que tu comentaves a nivell de polígons o a nivell d'empresa realment es dugui a terme. Quines són les barreres actuals ara? O sigui, què és el que s'hauria de fer? És una molt bona pregunta, jo crec. Jo diria que n'hi ha dues, així que em vinguin al cap i després es complementeu si voleu. Jo diria que la primera són costos, és a dir, l'empresa han de sortir els números a final de mes, a final d'any, no? Les empreses han de reportar beneficis o com a mínim no donar pèrdues, han de poder pagar els sous dels treballadors, uns sous dignes, han de poder invertir en millora, en innovació, etcètera, etcètera. Per tant, el tema de costos per mi és un dels aspectes claus. És a dir, si no surten els números, les empreses no ho faran, punt número 1. I després, jo diria que l'altre stopper que pot haver-hi és que tot canvi implica una transformació, no? Una transformació que pot requerir inversions en maquinària, pot requerir inversions en transformació del personal que tens, vale? Potser vols fer el canvi, però el personal que tens no et costa, no? Transformar, hi ha un ritme de transformar, és a dir, no és una qüestió d'agafar i dir, bueno, pues aquesta línia de producció que tinc aquí, no? La canvio per una més moderna que sí que accepti materials reciclats. No? Significa que has de tornar a formar igual a 50 persones o 300 persones, no? I necessites transformar-les. I les persones, jo, probablement la majoria de vosaltres, no canviem tan ràpid. No? Necessitem, ostres, ara que ja sabia fer això d'aquesta manera, ara em diuen que haig de fer no sé què, haig de canviar el format d'aquesta manera. Ara jo que sabia que havia de fer tres passos al meu lloc de treball, ara haig de fer cinc, però quatre no s'assemblen res abans. Jo diria que són els dos grans stoppers que podem tenir a dia d'avui, pensant únicament en l'empresa, que és el barret que avui porto. Uh-huh. El tercer, jo hi afegiria el concepte aquest d'ecosistema d'innovació. Si repassem tothom que ha desfilat
per damunt d'aquest escenari avui, tenim una miqueta d'idea de l'ecosistema d'innovació al nostre entorn. Hi ha centres tecnològics que desenvolupem tecnologies, hi ha associacions empresarials, òbviament hi ha les empreses que són les que impulsen. La connexió intel·ligent dels diferents elements d'aquest ecosistema és el que permetrà i el que permet que les empreses innovin i que per tant generin ocupació capaç de transformar-se digitalment o transformar-se com sigui, models de negoci que s'aguantin, que siguin sostenibles independentment o degut a o adequant-se a les condicions d'entorn que hi hagi. No és fàcil el que ve i el que estem visquent i el que hem viscut, però ja ho sabíem que no era fàcil, i al final anem a petar on deia el Josep, a les persones i al talent. Les empreses són les que sustenten l'activitat econòmica d'un territori i són les que ocupen les persones que fan que aquell territori sigui competitiu, tingui major benestar, etc. Per tant, crec que la part d'innovació se sustenta en dos grans blocs, la tecnologia per una banda, però les persones que fan que aquestes tecnologies s'adoptin d'una manera intel·ligent. Jo estic d'acord, eh? És a dir, tant en costos com talent, com capacitat, com tecnologia. El que passa que jo em posaria a la cadira i per fora veuria que el camí crític o el punt clau del fre de tot això és cultural. Vale? La principal barrera és cultural, en el sentit de que com a consumidors, ja siguin industrials o finals usuaris, hem d'estar conscienciats per valorar totes aquestes coses que venen ara. I de moment, bueno, sí, nos parecen bien, pero da igual, pues compro esta camiseta de 5 euros que ja me va bien, ja sé que s'ha de fer i s'ha de compensar les empreses, encara no estem conscienciats, ¿vale? Fins que no estiguem conscienciats com a consumidors, en tema ample, és a dir, consumidors a peu ciutadans o industrials, doncs no acabarem de fer-ho. I això, un canvi cultural, necessita temps de mercats, de col·les, de forn, no sé, de tot, no? I de parlar-ho entre veïns. Clar, estàveu parlant de la petjada de carboni abans, eh? I m'estava plantejant, no? El programa de descarbonització d'algunes empreses, el que es parla és que hi ha un compromís de reduir aquesta petjada utilitzant 6 components, no? O sigui, activitat de compres, centrant-se en 6 components, que és l'acer, l'alumini, els polímers, l'electrònica, els pneumàtics i el vidre. Que en l'actualitat aquests 6 components representen el 90%, no? de les emissions. Vosaltres penseu que és possible aconseguir aquesta reducció en tot l'ecosistema o no? O estem molt, molt lluny encara de... Jo vaig veient allà els tempos, eh? Ens anem amenaçant i de més. Jo seré molt concret. Jo diria que no sé si és possible o no sé què tan possible és. Jo diria que és indispensable. Clar. Jo diria que és indispensable. Quedo amb això. Sí. És possible i indispensable. Sí. I aquí li sumes el marc normatiu, la part cultural. Necessites que el paquet vagi tot en la mateixa direcció. Si no, sempre hi haurà qui pugui fer trampa i se saltarà tot això. Això és molt important, vull dir, o juguem tots amb les mateixes normes o llavors començarem, no? I més aquí amb la cultura una miqueta més latina que tenim, ens anirem, no ajudarà, no? en aquest desenvolupament, una miqueta de la consciència social que abans s'apostava. Jo crec que és indispensable que això passi. Jo crec que les empreses estan per la labor, et diria a dia d'avui. Nosaltres pels projectes que portem dins del clúster veiem que les empreses tenen ganes, a vegades tenen més ganes que possibilitats, tot i així es posen per sobre, es fan apostes, val? perquè això tiri cap aquí, i això s'ha d'acompanyar, no? El marc normatiu, és veritat que pot semblar que a vegades obligui a les empreses, però sobretot el marc normatiu el que també ajuda, sobretot, és el que comentava fa un momentet el meu company, ajuda que tots juguem amb les mateixes regles del joc, i això és indispensable, perquè si no, pues, no... Home, ja entenem que la col·laboració público-privada, que sempre és el must, no? Que sempre estem dient, no, falta el PPP, però vull dir, realment, i rieu una miqueta o somrieu, és així? O sigui, les empreses, les pimes, que és el 90% de les empreses d'aquest país, estem preparats per afrontar-ho? Clúster. Clar. Perquè, de fet, tu estàs i representes, estàs en contacte realment amb els dos mons, no? Nosaltres som una entitat privada, és veritat, tot i que tenim molta relació tant amb el Ministeri com amb la Generalitat. Jo et diria, l'administració hi juga un paper clau, indiscutible, però no podem esperar que l'administració ho faci per nosaltres. La responsabilitat és de les empreses. I, en tot cas, l'administració, i això podríem debatre, podríem obrir una altra... Curta. No, però jo et diria...
La responsabilitat és de les empreses i l'administració està per ajudar, per recolzar aquestes iniciatives, però la responsabilitat és de les empreses. I amb aquest teixit que deies de 90 no sé quants per cent de petita i mitjana, les que realment innoven, les que triomfen, les que se sostenen en el temps, són aquelles que interpreten que les seves capacitats són finites i que s'ajuden de diferents elements de l'ecosistema per poder ampliar aquestes capacitats i desenvolupar-se. Verònica. No, que aquesta col·laboració és indispensable des del moment que estem pensant en sistema, formem part d'un ecosistema, indústria, urbano, fem de tot, i que necessitem aquesta col·laboració, però aquesta col·laboració necessita de facilitadors, de gent que ajudi a empastar, i això és el que encara no tenim, i me callo. No, de fet, el hub, no? El hub de mobilitat i industrial sostenible, de fet és això. De fet, aquí esteu unes quantes startups que precisament doncs, des de la cambra i des de tots els agents que esteu involucrats en el hub, esteu impulsant. Nosaltres, inclús des de l'UPIC, estem treballant amb alguna de les startups de dir, escolta, doncs, com podem ajudar a que això arribi al mercat i realment es faci efectiu, perquè si no, al final, la col·laboració público-privada, podem estar aquí doncs, anys i anys parlant de la PPP, però si al final això no es fa efectiu i no hi ha un canvi real i eficient, aquí no fotrem res, perdó, no farem res. No? Per tant, doncs, veure, no sé si voleu fer algun altre comentari, jo crec que... No, que t'han ensenyat targeta groga i no, si jo crec que ja ens ensenya la vermella. Ja. Perfecte. Doncs escolteu, moltíssimes gràcies. Gràcies. Jo crec que hem vist doncs, les tres potes no? del recycle, sobretot enfocat en aquest sector de la mobilitat, molt a fer. O sigui, de fet, tenim les idees clares, almenys alguns tenim les idees clares, però jo crec que entre tots nosaltres, tot l'ecosistema, que aquí estem representats tot l'ecosistema, doncs, hem de fer encara moltes coses i sobretot plegats. No anar fent bolets, sinó que realment, com amb la taula anterior es deia, aquí el fem, hem de fer és conèixer-nos i sobretot el conèixer-nos i en aquests fòrums jo crec que és molt important doncs, aquests espais de compartir i sobre aquí, a partir d'aquí fer projectes reals i eficients. O sigui que bueno, moltíssimes gràcies als ponents gràcies. I al públic doncs, per acompanyar-nos. Gràcies.